Benvinguts al canal BAM 2000. Doncs anem amb el tercer tutorial sobre les sales. Al tutorial anterior havíem vist com fer o posar les pàgines i subpàgines dintre de la nostra site. Bé, però ara el que hem de fer és omplir aquestes pàgines, no és només fer pàgines, sinó també omplir-les. Així que començarem amb la pàgina Index a veure què fer. Doncs, què podem insertar dintre d'una pàgina web? Podem posar un text, una imatge, un enllaç a una altra pàgina que no sigui la nostra i coses que tinguem al nostre Drive. Així que el primer que farem serà posar un text. Els texts fem un clic i aquí ja podríem començar l'univers, podríem començar a escriure el que ens sembli. Però a vegades no cal, perquè si és una informació o un treball de recerca, el que hem de fer és anar a buscar la informació a internet. Jo he buscat una pàgina d'internet, que és aquesta, i he seleccionat un trosset que em parla de què és el sistema solar. Aquí la tinc seleccionada i el que faig és botó de la dreta i copiar. Molt bé, torno a la meva pàgina i ara això ho trauré. Vaig a fer el quadre de text que tenia abans, botó de la dreta i enganxar, pegar. Ja tinc el meu text. Però clar, aquell text el tinc que arreglar una miqueta. Per exemple, podríem treure aquestes notes petites, aquestes notes que ja venen de la pàgina que hem copiat, que aquí realment no ens interessa que surti. Així que vaig borrant. Després tenim una altra nota aquí, que també la borraré. I una altra nota aquí, que també la borraré. Perfecte. Després tenim algunes paraules que estan subratllades perquè són també enllaços que ens fa la pàgina aquesta. Doncs també les aniré traient. Mireu, per exemple, aquí està subratllat. Doncs jo poso a sobre. Veus, aquí va a una pàgina i ho trec. Perfecte. I no sé si tinc alguna més de pàgina seleccionada, alguna paraula que estigui seleccionada. Molt bé, ja ho tinc. I ara què puc fer? Doncs puc seleccionar totes aquestes paraules i puc canviar-li el tamany. Aquí normalment ve el text normal, però puc posar-lo en forma de títol, que sortirà massa gran, d'encapçalament, una mica més petit. Aquí ara veieu que tenim més paraules subratllades, doncs faig el mateix. Clico a sobre i ho trec. Sol, també. Clico a sobre i ho trec. Objectes, clico a sobre i ho trec. Planetes nans. Clico a sobre, satèl·lits naturals, clico a sobre i Mercuri també ho trec. Molt bé. A mi m'agrada, queda bastant bé com subtítol, perquè queda un tamany bastant assequible. Molt bé, ho torno a seleccionar i podria posar-ho tot en negreta, si m'agrada, o podria posar-ho tot tombat, si m'agrada. El que sí és molt important, o sí queda molt bé, és que ho posi amb aquesta separació. I això aconsegueixo que quedi tot això quadrat, veieu que queda tot a la mateixa alçada, i això també queda a la mateixa alçada. I després sempre és interessant treure-li el format, perquè a vegades algunes frases, depèn d'on agafi, porten un quadrat blanc per darrere. Si ho trec, m'estalviaré problemes. Se m'ha desquadrat, però no passa res, torno a posar-ho. Perfecte, i tot ho tindria així. Però això queda una mica soso. El que és important, que veieu que ens surten aquestes coses al costat, veurem per què serveixen. Això és la paperera, per llançar la paperera. Això, si vull duplicar aquestes lletres, veieu que ho tinc dos cops, però això no m'interessa aquí. Així que ho trec. I el fons. Em donen alguns fons, veieu, s'ha posat una mica d'un color més fosc, o aquest, i sortirien les lletres blanques. Jo ho deixaré. I també puc anar a buscar una imatge. Podria buscar una imatge de planetes i posar aquest tros del fons, en lloc de color verd, ho podria posar del color que vulguis. Però jo ho deixaré així. Perfecte. I ara el que podríem fer és veure com es veu. Anirem aquí
Mireu, això es veuria com si fos un mòbil. Els que utilitzin aquesta meva pàgina amb un mòbil ho veuran així. Aquí tindran el seu menú. Molt bé. Amb una tablet com ho veurien? Doncs així. I a l'ordinador, així. Perfecte. Doncs tanco. Això és una de les coses que puc fer. I el que també puc fer és insertar una imatge. Així que anem a buscar imatges de l'univers. Doncs aniríem a internet un altre cop, posaríem imatges i posaríem univers. Univers o com vulgueu. I ara anem a buscar una foto. Posarem aquesta, per exemple, que és de la Via Làctea. Cliquem a sobre i com hem fet abans, mireu, aquesta és més maca. Botó de la dreta i guardar imatge. Home, la torno a guardar a l'escriptori i ara anem a la nostra pàgina i anirem a insertar una imatge. Quan jo faci una imatge, pujar, igual que hem fet tota l'estona abans. I anirem a agafar la nostra imatge, que era aquesta d'aquí. Perfecte, me l'ha posat aquí. Jo aquesta imatge la puc fer més gran, més petita, com vull. I la puc posar centrada, al mig, a un costat, una mica més cap aquí, si la vull centrada, i la puc fer més gran. I perquè això es tingui una continuïtat, doncs farem el mateix, tornarem a donar-li aquí i agafarem el mateix fons que hem posat a baix. Veieu? Ja va tenir una mica de forma la nostra imatge. Sí? Molt bé. També podríem fer és arrossegar-la al costat. I ara aquí la podria fer una mica més gran. I ara el que he aconseguit és posar la imatge, veieu, al costat de les lletres. Això és que a cada un com li agradi. També podria posar-la a l'altre costat i fer la lletra a la imatge una mica més gran. Veieu? Fins que quedi com a mi m'agrada. Què més coses li puc fer a la meva foto? La podria retallar, li podria fer que fos un enllaç o llançar-la a la paperera, però això no ho faré. Així que ja la deixaré aquí. I així hem vist com podem fer per posar una imatge i el text. Què més puc posar? Doncs puc posar, insertar un enllaç a una pàgina. Per exemple, vaig a aquesta pàgina, vaig a una pàgina qualsevol, imaginem que aquesta pàgina, la de Wikipedia, m'agrada molt, moltíssim, em sembla força interessant. Doncs què tindré que fer? Doncs mireu, copiaré la URL, que és la part que està a dalt, copiar, i ara clicant a insertar, aquí posaré la URL que he copiat. L'està buscant i a vegades ens surt així o així. Tinc fotos per poder escollir. Jo podria escollir aquesta i li dic insertar. Molt bé, veieu? Ara aquesta pàgina, quan jo cliqui aquí sobre, aquesta imatge em portarà a aquesta pàgina que he fet abans. Veurem, per primer de tot me'n recordaré de posar-li al fons perquè quedi bé i anem a veure com funciona. Vaig a la vista prèvia, la tinc aquí i ara fixeu-vos que ara quan passo això per sobre, aquí tinc una fletxa i aquí hi ha com una mena, surt un dit. I ara puc, si clico a sobre d'això, em surt la pàgina aquesta que m'he descarregat d'internet. La tinc aquí tota sencera. Tanco. Molt bé, o podria ingressar o podria afegir també alguna cosa que tingui al Drive. Però com al Drive no tinc res de l'univers, doncs ens quedarem aquí. Doncs fins aquí aquest tutorial i ens tornem a veure al següent tutorial del canal BAM 2000.